La telepatia de Stephen King funciona. He sentit el que diu a partir de la pàgina 121 del seu llibre Escriure memòries d'un ofici. I mira tu per on, seguint aquesta telepatia, he començat a donar vida a un personatge que vaig crear al febrer de 2011. Cito al campanar. I seguint la telepatia de Stephen King, he volcat la memòria i seguint les seves suggerències, la seva forma de veure les coses, he sentit la seva telepatia. Llavors he escrit un llibre, il·lusionador, memòries d'un ofici. Sí, perquè ser il·lusionador és un ofici. Jo no m'havia enterat fins que no vaig arribar als 69 anys. Però ara que ho sé, vull animar a tots aquells il·lusionadors del món a que declarin que són il·lusionadors d'ofici. Gràcies, Stephen. Gràcies per la teva telepatia.